com fabricar la punta de fletxa. He triat un ascla cortical, se diu. És un ascla que, com veieu, està completament coberta per còrtex. Això vol dir que és una part de fora del bloc original. El primer que farem serà partir aquesta part d'aquí. Això és. I ens hem quedat amb el tros que volem. Ara tinc que treballar tot el perímetre. Molt bé. Molt bé. Està molt bé la peça. Ara anem a fer les extraccions. Aquí ja ho tenim per esta cara i ara anem a fer les extraccions per l'altra cara. Esta part d'aquí. Ara vaig a pegar aquí. Així. Però veieu, vaig fent extraccions. Ara, una vegada començo a apropar-me ja a la forma, comencem a utilitzar una tècnica nova que es diu tècnica de pressió, que consisteix bàsicament en pressionar, en fer força. Mireu, aquí tinc un punxó fet amb fusta i aquí tinc un tros de cuerno de cérvol, igual que aquest, però un fragment col·locat aquí, perquè així puc agafar i fer més força. I aquí tinc un tros de pell, simplement per a protegir-me i per a poder fer força. I ara he de simplement mostrar-vos una mica com funciona això del sistema de pressió. Amb una pedra de gres sempre per gratar, es posa aquí, i amb la punta es fa la força des de la vora. I així s'extreuen fragments, escletes diminutes que tenen com a objectiu donar-li forma a la punta. Aquesta és una part bastant més lenta. He estat una estona, ja veieu que ja ha canviat una mica la forma. Bé, ara anem a crear les aletes i el peduncle aquí baix. Per tant, ara vaig a utilitzar bàsicament aquestes dues varilles de banya, una que està biselada i una en punta. Abans que res, m'agrada sempre esmolar-ho una mica. Per això tinc aquí una planxeta de gres, de sorrenca. Ara vaig, veus, ja tinc marcada la peça. Ara vaig a estretir una mica el peduncle. El peduncle és l'àpex este que deixem sempre al mig per a ensamblar-lo en la tija, en la fletxa en si. Ja està.
una punta de flecha d'aletes. Este tipo de puntes de flecha se fan abundants a partir del, pues això, del 3.000 i poquet abans de Crist. Molt bé. Doncs ara hem de buscar una que estigui recta, que tingui el gruix adient i la longitud adient. Aquestes vares són d'una planta que es diu rosa canina, o gavarrera en català, i la marquem per tota la volta. Aquí haurem de fer forat, la marca una mica més fonda. Val, ja tenim la longitud perfecta per a la nostra fletxa. Ara hi ha que netejar tota la part de fora i per això podem utilitzar un fragment de sílex que en una fractura molt concreta, mireu quina eficàcia, la tinc quasi neta. Bueno, ara farem per aquí. Ja la tenim encaixada. Vale? Aquí tinc les plomes, 2 plomes de Azor en castellà. Val? Hi ha diversos sistemes. Els sistemes més coneguts són els sistemes medievals, que seria partir per la meitat la pluma, però jo prefereixo utilitzar referents de com emplomaven indígenes de comunitats prehistòriques actuals. Aquí m'he preparat una pinça, obrint una fusta, simplement, perquè aguante la ploma. I ara agafem el budell. Una tira no molt llarga, perquè no en necessitem gaire. Molt bé. Ara anem a posar la punta. Ara anem a posar una mica del nostre pegamento especial, que com us recordo està fet amb resina de pi, cera, carbó picat i una sèrie de materials. Poso la fletxa. La resina l'únic que farà serà tenir-la una estona mentre col·loquem el budell i també acoixinar, crear un llit bo perquè encaixi perfectament. Enroscar. Ja tenim la fletxa acabada. El budell està quasi eixut ja. I ara el següent serà enrectar-la el màxim possible. Molt bé, aquí tinc el meu buirac didàctic, que són fletxes que estan fetes per explicar una mica la història de la fletxa. Aquí tenim, per exemple, de més antic a més recent, cap al final del Paleolític superior, ara fa uns 10.000 anys, comencen a aparèixer projectils petits, que pensem que estan associats a l'aparició de l'arc. Aquí, per exemple, tinc una punta que està feta sobre os, molt senzilla, amb un os esmolat, i una de les coses que heu de tenir sempre en compte
quan parlem de fletxes és la velocitat, i és que una fletxa amb molta velocitat pot arribar a entre 200 i 300 km per hora. Per tant, imagineu-vos aquesta punta d'os, el mal que pot fer. Després també utilitzaven molt, més que d'os, de fet, aquí en la zona catalana, utilitzaven també de banya de cérvol. Com podeu veure, també, els emplomats utilitzaven budell. Hi ha diverses maneres de posar les plomes. Esta és molt senzilla i molt pràctica, en comptes de fer tot el treball. Bueno, esta punta és de fusta de boix, una fusta duríssima, i té pel costat unes fulletes de sílex ensamblades. L'objectiu d'aquestes peces principal era desprendre's i generar metralla, per dir-ho d'alguna manera. Després tenim la punta de dors, que també és del Paleolític superior final, ara fa uns entre 10 i 8.000 anys. Són puntetes molt petites, però que compleixen perfectament la funció. Gran part de la peça està tapada per el pegamento, però no hi ha cap problema. Aquesta d'aquí seria de l'inici del Neolític i està muntada a partir de trapezis i uns elements que, com podeu veure, amb molt poc de consum de pedra i molt fàcils de fer, aconseguim eixa forma. Molta gent em sol preguntar com és que esta peça va així en un transecte tangent. Bueno, si tenim en compte la velocitat de la fletxa, us asseguro que això entra. Aquí tenim un model molt semblant, però aquesta fletxa és una rèplica d'una peça que es va trobar en un enterrament egipci. I aquí tinc el foliaci, que és una de les puntes més clàssiques. I després tinc aquí 3 casos que intenten exemplificar el que passava. Això seria una punta d'aletes com la que hem fabricat nosaltres, molt semblant, i de vegades les fletxes les podien recuperar, i quan les recuperaven les anaven esmolant, retocant de nou, i cada vegada anava canviant la seva forma.